Pintura en directe i exposicions de quadres, això és el que ens ofereixen els Amics de la Pintura. Un total de 12 quadres omplien l'estand dels Amics de la Pintura. Quadres de diferents estils i pintats amb diverses tècniques pictòriques servien per veure una bona col·lecció de quadres realitzats bàsicament per cardedeuencs. A l'exposició també es podien veure quadres que alguns artistes van donar a l'entitat amb motiu del Premi Pepe Castells. A més, durant tot el dia els visitants també podien gaudir de pintura en directe. Qui tindreu avui aquí a l'estand? Un que es diu Xavi, que és soci nostre, i ha dit que vindria aquesta tarda a pintar. A lo millor també m'engresco i vinc jo també. No en directe, no, si és amb vent i gent, no he pintat mai. Sempre pinto a casa, però avui aquesta tarda sí. Ja tinc els cavallets allà a punt i potser vindré. La pintura que hi ha aquí ara, en aquest moment, pues, és pintura, com veieu, hi ha de tot, hi ha una mica de tot. Aquí hi ha obres que són cedides, perquè ens els van cedir en el Premi Pepe Castells, que si recordeu va fa 3 anys que es va fer. Hi ha una, dues, tres, aquesta, quatre, són pintures que és patrimoni nostre, que ens el van cedir els mateixos pintors que les van fer. L'altre són quadres que han portat i els pintors, cadascú pinta el seu estil, vull dir que no estem tancats a cap estil. Els actes dels Amics de la Pintura seguien durant tota la tarda amb demostracions de pintura, però també diumenge amb un concurs de pintura ràpida. Amb carruatges tan macos com aquest, els cardedeuencs han pogut donar un tomb per la Fira de Sant Isidre en aquest dia força assolellat. Una de les millors opcions per donar un tomb per conèixer la fira ha estat pujar a un carruatge. El trajecte passava pel passeig que creua l'exposició ramadera i també per gran part dels estands de les diferents associacions i empreses de Cardedeu. L'activitat comptava amb 4 carruatges diferents, 2 amb 2 cavalls i 2 amb un únic cavall. Durant tot el matí, els cardedeuencs s'han animat amb la proposta en grupet d'amics, familiars o en parelles. Pels més petits era una experiència nova, però tots l'han trobat ben divertida. El que també ha animat a fer la passejada ha estat el bon temps, i és que el sol ha estat de part nostra i ens ha omplert el matí de calor i llum. 3 cardedeuencs ens fan una exhibició de bike trial a la Fira de Sant Isidre. El bike trial és un esport individual que es realitza amb una bicicleta especial i on cada participant ha de passar per alguns obstacles, ja siguin naturals o bé artificials. Es tracta d'un esport excitant per als que el practiquen i tot un espectacle per als que el miren. L'equilibri és la base del trial de bicicleta, seguit de la concentració, força i resistència dels ciclistes. Doncs això és el que ens van oferir els membres de Godoy Cardedeu durant la Fira de Sant Isidre. Hem muntat una exhibició de bike trial, que és el que veieu aquí darrere, que és perquè tothom vegi una mica què és el que fem amb la bicicleta. Passar obstacles, fer una mica d'equilibri i sobretot veure els nens que vegin realment l'esport aquest i que s'animin a practicar-lo. És el primer any que feu aquesta activitat? No, de fet ja portem uns 2 anys fent-ne. L'únic que n'hem fet a diferents jocs de Cardedeu, com a la plaça de l'Església, i la feien també aquí darrere, al Parc dels Finetons. I bueno, avui la fem aquí a veure què tal ens surt la cosa. Es necessita molt temps per dominar aquest esport i què és el més important per practicar-lo? El més important potser és diners per comprar una bici, perquè tens que estar sempre mantenint-la i són molt delicades. I després, respecte al temps que tens que tindre per aprendre, doncs són... Jo porto 3 anys i bueno, he après fins al que faig ara. Encara em queda molt per aprendre, però a poc a poc. I què diríeu a la gent que vulgui practicar aquest esport? El primer, que s'animi, que realment potser el que es veu potser sembla molt difícil, però no ho és tant. Fem una mica de tècnica cada dia o amb nosaltres mateixos que sortim pel poble, tothom es pot animar. Dissabte i diumenge, tots els que ho van voler van poder observar de ben a prop aquest esport espectacular per als grans salts en bicicleta. A més, els nens i nenes que volien aprendre a fer malabarismes amb les seves bicis van poder practicar sobre els palets preparats per a l'ocasió. Matí dedicat també al tennis, des de les 9 del matí fins a les 2 del migdia, els més menuts han pogut practicar aquest esport tan popular a Cardedeu en l'activitat del mini-tennis. No és un fet extraordinari, però sí que tractant-se de la mala sort de Sant Isidre, ha estat tot un èxit que el temps hagi acompanyat en una de les activitats amb més participació de la fira.
Nens i nenes d'entre 5 i 11 anys han intentat perfeccionar les seves habilitats, guiats pels monitors més experts de l'escola de tennis Jordi Plana. L'activitat, que ha durat tot el matí, ha fet una pausa per donar forces als més menuts, coca, xocolata i refrescos per poder empunyar amb traça la raqueta i fer els cops més àrbils. El sol de justícia ha fet que alguns acabessin esgotats, però d'altres aguantaven la temperatura i aconseguien el punt. La mostra de bestiar és un dels punts forts d'aquesta fira de Sant Isidre, o com ha estat anomenada recentment, FICARD. Un jurat determinarà qui són les belleses d'aquest concurs. Un dels actes que atrau més gent a la fira de Sant Isidre és el concurs de bestiar boví i equí. Com ja és habitual, l'exposició d'animals boví i equí estava situat al passeig Mestre Alexandri. En el concurs hi havia diferents categories, com per exemple els cavalls de pura raça espanyola i els de tir. Cada categoria estava formada per un primer premi, segon premi i un tercer premi. El jurat estava format per una sola persona, que es tractava d'Elena Romero. La fira de Sant Isidre va néixer com una fira agrícola i ramadera, per fer honor als animals, ja que Sant Isidre és el seu patró. L'acte va durar molt, ja que hi havia molts participants. Després de la preparació del terreny de joc, cavalls i genets entren a jugar a la zona de demostracions per fer-nos una exhibició de horses. Després de més d'una hora i mitja d'espera, sota un sol que evidenciava l'arribada de l'estiu, va començar l'exhibició de rugbi i bàsquet a cavall organitzada per l'Hípica Can Tram. La mostra consistia en la realització de tres passades de la pilota abans d'encistellar-la en els cèrcols. Els més joves de Cardedeu es van enfrontar contra els de l'Hípica Mas Batlló en una demostració de horseball gairebé professional. L'animació durant el partit es va veure garantida gràcies als pares dels genets que competien per encistellar més vegades la pilota. Seguidament, els ponis van deixar el camp lliure perquè entressin els cavalls dels sèniors, que amb la seva experiència van deixar clar que Cardedeu té un bon equip de horseball. Les entitats de Xàbia ja són aquí i s'han fet notar. Amb el seu primer espectacle ens presenten un repertori de les danses típiques del País Valencià, com boleros, fandangos i jotes, amb el grup de danses Portitxol. Més puntuals del que s'esperava, les entitats de Xàbia van arribar a quarts de 4 de la tarda al pavelló de Cardedeu. Allà els esperaven una representació dels gegants, els diables, els bastoners i les autoritats locals. Amb les maletes carregades, sobretot d'energia, els 100 xavienys es van anar distribuint a les cases d'acollida i a la pista coberta del pavelló, on van dormir els més joves. La feina va ser en aquest punt explicar als nouvinguts com orientar-se per Cardedeu. Els cardedeuencs i els xavienys no es van tornar a trobar fins a prop de les 8 del vespre, ja al Parc dels Pinatons. Va ser per intercanviar balls tradicionals. Els cardedeuencs havien ballat sardanes des de les 6 de la tarda i els xavienys van oferir fandangos i jotes típiques del sud dels Països Catalans. La nostra associació, a més de promocionar les danses tradicionals, el que fa també és una escola per a tots els instruments tradicionals i autòctons, instruments de corda, a més de tabal, dolçaina i les danses. Avui hem ballat, sobretot, danses de les comarques centrals, danses de la Vall d'Albaida, de la Marina Alta, per suposat, i d'altres comarques que tenim al voltant. Hem ballat jotes i fandangos, que és la base del nostre folklore, de la nostra música tradicional. Dalt l'escenari, amb els instruments, les veus i sobretot el so de les castanyoles, els xavienys van animar tothom a ballar i fer gana abans de sopar a la mostra gastronòmica.